Jo em dic Isa, soc mare d'una nena de tercer que ha acabat aquest any tercer i d'un nen que ha acabat primer aquest any i és de l'Escola Miralletes, que està a la zona del Camp de l'Arpa, al districte de Sant Martí i res, estic participant a l'AMPA des del primer any, des de P3, que vaig començar ja a participar. Hi havia un pare supermotivat que ens va explicar què era l'AMPA, com funcionava i que necessitava gent perquè l'AMPA funcionés i ens vam posar uns quants a participar. I des de P4 que estic de presidenta de l'AMPA, amb un suport incondicional de la resta de pares i mares, perquè si no les coses no funcionen. Em dic Eli, soc mare d'una nena de 5è. Soc i em sento de la Rambleta del Clot, al districte de Sant Martí. Vaig entrar al col·le amb segona opció, no és la que volia, i vaig dir què m'ofereix aquesta escola. I me'n vaig anar a l'escola a mirar i me'n vaig anar a l'AMPA a mirar també. I des de P3 estic col·laborant activament i des de segon soc la presidenta de l'AMPA. I ara actualment estem ja començant a fer el relleu amb la nova generació. Quan jo vaig començar, érem una AMPA que érem 3 a la Junta per cobrir l'expedient, i vam començar a generar activitat, festes, carnaval, etc., per intentar aconseguir animar la resta de famílies. I llavors la Junta s'ha anat ampliant i actualment som 9 a la Junta. Però les reunions de Junta sempre són obertes i intentem que participi bastanta més gent. També a la Junta ve la persona que està al Consell Escolar representada i intentem que vinguin persones de les comissions que tenim de treball i que vingui qui vulgui, perquè de fet d'això es tracta. I el tema és intentar estirar al màxim, perquè és que si no, no pots fer les coses. Si no tens a la resta de gent, o sigui, ja pot ser 3, 4 o 5, que no pots muntar res. De fet, la participació és vital, tant per l'escola com per l'AMPA, com per l'evolució, per la transformació, per l'educació, per tot. Si no hi ha gent, no hi ha res. Quan nosaltres ara mateix som 11, ens distribuïm per comissions, que no vol dir que treballem 11, vol dir que aquests 11 ens ocupem d'una part i busquem, generem i busquem a més gent que ajudi a transformar. I som vincle entre l'escola, entre famílies, però és vital. Si no hi ha participació, no hi ha res. Previ a les reunions d'inici de curs, quan fan les portes obertes, ja es parla amb l'escola i se'ns dona una estona d'aquestes portes obertes per poder explicar el tema de l'AMPA, com funciona, què fem, la importància de l'AMPA, per poder generar l'activitat X que es faci durant el curs, però també per poder batallar pels drets de l'educació dels nostres fills i filles. Llavors, comencem aquí i comencem fins i tot abans anant a les escoles bressol i anem nosaltres com a AMPA. Les escoles reparteixen moltes vegades informació en format de paper. Nosaltres anem a les escoles bressol perquè normalment ens reclamen que hi anem també. Llavors, fas el dia que et diuen, doncs vas i expliques. I llavors, després, a les reunions d'inici de curs, tornem a anar, tornem a animar a les famílies, etc. És important que la gent tingui el concepte que una AMPA no és t'atenc de 4 a 5, no, te podem atendre a qualsevol hora del dia, quan ens vegis, a la Rambla, a l'autobús, qualsevol moment del dia és bo per fer arribar una idea, per fer arribar una comunicació, una queixa que es converteix després en una millora. No només és estic en un despatx, faig extraescolars i faig festes, és més enllà. En el nostre cas, sobretot, són les festes que coincideixen amb els moments culturals d'aquí de Catalunya. La castanyada, per Nadal fem una cosa senzilleta, però fem... Llavors, clar, en el moment que comences a generar activitat, també la gent s'anima d'alguna manera, perquè una festa sempre tothom hi vol participar. És raro que la gent no vulgui participar en una festa. I normalment hi ha la gent que està més a primera línia, és la que és la més visible, que està organitzant i distribuint les tasques.
També hi ha hagut anys que hem muntat taules a fora a la porta, perquè nosaltres l'espai de l'AMPA està al soterrani, no hi ha cap indicació, o sigui, no... Ara han fet obres, ara el soterrani és molt nou, és molt maco i tot el que tu vulguis, però no hi ha cap indicació que digui l'AMPA està baix. També fa molt poc que l'AMPA funciona, no tenim un horari de visita o un horari d'atenció, aquest any ho hem intentat, però... La gent ve quan vol. Anem com podem. Llavors, sí que estem intentant marcar uns horaris d'atenció perquè la gent, si té qualsevol dubte, qualsevol pregunta, no sigui atacar-te sempre al carrer a Salto de Mata, sinó que tinguin un horari per poder venir, però tampoc no hi ha problema. Llavors, també parles amb la gent, preguntes què tal, com estàs, i intentar mantenir una certa relació amb les famílies. És un bon espai, la porta, però també ho és un blog, també és una web, també és un Facebook, també és un Twitter. Són mètodes d'arribar a la gent. La porta de l'escola és molt per compartir, per parlar, per xerrar, per muntar coses, però per comunicar i arribar a més gent, pots utilitzar les TIC, les tenim aquí. Ajuden a expandir-nos, a fer-nos visibles. No només perquè què passa amb aquell que no ve mai a l'escola perquè ve a l'AVI? Què passa amb que el seu fill acaba a les 6 d'extraescolars i tu ja com a AMPA no estàs allà, com a AMPA, com a mare? No tens oportunitat de dir sí, la tens, i la tens a molts llocs. Pots escriure al Twitter, al Facebook, ens pots enviar un mail, sempre contestem. Les xarxes socials ens ajuden. Ajuden. Els whatsapps també ens ajuden. A vegades els grups de whatsapp són una tortura, però també estan bé, perquè generen històries. Dintre de la nostra pàgina web hi ha un full per inscriure't, no fa falta ni que vinguis, ens envies un mail, inscriu-te a la comissió que vulguis, envia'ns un mail amb les teves idees, amb com milloraries, amb crítiques. De la crítica sempre surt una millora. És bidireccional, no és nosaltres estem aquí i t'expliquem a tu, no. El que volem és tots junts construïm. Nosaltres tenim molta diversitat. Em sembla que estem al 90% de famílies immigrades. No les criatures, les criatures jo crec que devem estar entre el 30 i el 40%. Déu-n'hi-do, però bueno. Llavors, el tema de la diversitat, com la tractem? Normalment les notes, les notificacions les fem en català, però, evidentment, si hi ha algú que pregunta no hi ha entès res, no he entendido nada, no entiendo el català, se li fa la traducció i no hi ha problema. Però sí que intentem treballar el tema de la llengua, igual que a l'escola fan, intentem treballar el tema de la llengua catalana. La pàgina web nostra té la possibilitat de traducció, em sembla que tots els idiomes que hi ha a l'escola, amb més o menys èxit. El traductor a vegades no ajuda gaire, però alguna cosa ajuda. També hi ha moltes famílies que et venen amb el paper i et diuen no l'estic entenent el paper, no sé què diu, no sé què és, fem alguna cosa. Fa 5 anys em sembla que vam fer un intentona amb el Consorci de Normalització Lingüística de facilitar cursos de català. Segurament ho tornarem a fer, però va ser una mica complicat, perquè tampoc no teníem experiència i de l'experiència també se n'aprèn. Moltes vegades és difícil encertar quin és el curs i quin és el nivell que has de donar. Tu dones el nivell bàsic i resulta que el que necessites és el que hi ha encara més bàsic, perquè moltes de les persones que participen no estan alfabetitzades amb el nostre alfabet, estan alfabetitzades amb un altre alfabet i clar, han de començar sota zero. Llavors, a vegades és difícil. Jo crec que més és el poder explicar a les famílies i poder resoldre dubtes, gent que a vegades envia correus electrònics i els respons també, i els pot respondre en català i en castellà. Alguna vegada han fet paper amb el doble idioma, però molt puntual. Preguntant què és el que a tu t'interessa, del que no fem i t'agradaria fer. Fa 3 anys, quan vam començar l'AMPA, teníem bastant relació amb un grup de mares magrebís del Marroc i ens deien a nosaltres ens agrada molt cosir, ens fem la nostra roba, però no sabem fer mitja. Doncs res, vam buscar una mare que sabia fer mitja
i vam muntar 2 o 3 tallarets d'aprenc a fer bufandes, aprenc a fer ganxets. L'any següent va anar tot tan bé que elles mateixes van dir, escolta, i per què no fem entre elles i nosaltres? Van haver tots els atemptats a París, el tema tot estava com molt sensible. Llavors era, és que clar, tampoc ens coneixen, fem que ens coneguem. Durant un mes, tot el mes d'abril, vam fer les jornades culturals àrabs i van venir i tots els dimecres menjar salat, menjar dolç, cal·ligrafia i henna. Al principi era tot una mica prenc nota de les receptes, però mira que van passar els tallers acabaves parlant de moltes coses. I per què porto vel, i per què no me'l trec, i per què he de resar aquesta hora, i per què no he de resar l'altra, i per què faig això, i per què no faig allò. Llavors, quan comences a entendre i veus l'altra cultura, doncs dius, ostres, sí, però és tot anar preguntant, anar dialogant. El tema del xinès és més complicat. La primera proposta com a AMPA que vam fer, vam dir, farem una biblioteca amb els llibres que tenim i farem un cartell amb tots els idiomes. Preguntant als xinos, i com ho pondries esto? I allò que teníem tanta il·lusió no va funcionar per res. Vull dir, no només és tema d'idioma, és tema de què és el que volen. Volien una biblioteca? No, és igual que estigués en xino, en rus, és que no volien fer servir una biblioteca. És important que hi hagi necessitat. I com se sap? Doncs no queda un altre que preguntar. Què ramblejar? Primer de tot, benvingut, amb els braços oberts, sobretot, i dir-te que l'educació del teu fill no comença quan entra a l'escola a les 9 i se'n va a les 4:30, comença molt abans. Comença des que s'aixeca al matí fins que se'n va a dormir. Nosaltres estem a dintre de tot d'aquest horari i podem anar junts de la mà per millorar moltes coses, així de l'escola, també de la societat, i en necessitem. Sols no podem fer tot això, necessitem a tu. Jo li diria benvingut, benvinguda, evidentment. Li diria que l'AMPA forma part de l'educació dels nostres fills i filles, és una manera de participar-hi, és una manera de tenir comunicació amb l'escola, és una manera de participar també a nivell de societat, i que jo crec que és important que les nostres criatures, els nostres fills i filles, tinguin la sensació que realment t'interessa i t'importa la seva educació, i jo penso que és una manera bastant interessant de poder acompanyar l'educació dels nostres fills.